El número del mes de febrer de la revista Serra d'Or comença amb dues entrevistes. La primera és de David Pagès a l'arcabisbe de Tarragona, Joan Planelles, en la qual el doctor Planelles afirma que a l'Església hi caben totes les opcions polítiques, mentre que siguin de diàleg constructiu, i que és necessari que sigui reconeguda de manera més fefaent la tasca missionera i evangelitzadora de la dona, que és essencial. La segona és d'Irene Muñoz a Àlex Martín Escrivà, professor titular de Llengua i Literatura Catalanes a la Universitat de Salamanca. Està considerat el principal especialista de novel·la negra i policíaca del país. Es pregunta per què no hi ha una assignatura de ciència-ficció, de novel·la negra i de novel·la fantàstica a totes les universitats del món. Article de Jaume Fabra arran del llibre El fill del xofer, de Jordi Amat, que gira al voltant del periodista Alfons Quintà, que es va pensar que va tocar el cel, però que va ser utilitzat pels qui tenien el poder econòmic i polític. Francesc Marc Álvaro escriu sobre el 23F, 40 anys després. Afirma que, per bé que puguin ser pocs els que avui es declaren obertament franquistes, són molts més els que participen d'uns conceptes i d'un llenguatge que connecten directament amb la dictadura, i que avui, en realitat, és la cúpula judicial la que fa la feina bruta que antany feien els comandaments de les Forces Armades. Mariona Seguranyes parla dels artistes catalans que es van alimentar de Picasso entre 1917 i 1936. Tots ells, assegura, el van visitar i li van escriure, i van ser correspostos de maneres diferents. Més articles recomanats són el d'Albert Ferrer Flamaric sobre discografia clàssica catalana per al 2020, el titulat Tot cantant carner, de Miquel Pujadó, el d'Enric Siurans sobre el teatre a Barcelona entre 2010 i 2020, o el de Joan Oriol, titulat Rossinyol i el cinema. Un descobriment que no ho és tant, el de l'actriu igualadina Diana Gómez, protagonista de la sèrie de Netflix Valèria. Núria Canyamares li dedica un reportatge que titula La revelació de l'streaming. Per acabar aquest repàs al Serra d'Or del febrer, la tria personal d'Anna Vallbona, els llibres per a infants i adolescents per Teresa Manyà, les memòries amables per Frederic Ribas o el pròleg teatral a Desbarats, 1970, per Francesc Foguet.